Ei, què passa, youtubers, seguidors? Aquí estem un dia més fent una recepta de cuina pel canal Maca, el canal local de base internacional. Comencem per una recepta molt típica dels dies de ressaca, que heu anat a sopar, que després heu anat a fer el gin tònic, que heu acabat a la discoteca, que heu acabat a l'after i que heu acabat a fer un cacaulat, que és una barreja aquí a l'estómac impressionant. Doncs escolta, jo tinc la solució, agafeu nota. Comencem amb uns productes de proximitat, tan propers com el xino de sota casa. Què us sembla? Prepareu-vos perquè avui farem un pastís detox, sense sucre, sense gluten, sense lactosa, sense res. Fruites i verdures, bàsicament. I també barrejarem alguns fruits secs. Posarem un cereal que us encantarà, que és l'avena. Si tu no menges avena, no estàs al dia. Per tant, aquí et donem l'oportunitat al canal YouTube Maca, que siguis un moderno de pueblo. També hi posarem una mica d'aloe vera, que ja sé que vols el cultiveu ara a casa, perquè és una planta domèstica, i si no, li robeu al veí, que per alguna cosa estan les terrasses. Fillin. Una mica de mantega perquè llisqui bé, que ja us he dit que era un pastís antiressaca i això ha d'anar cap a baix. I tenim la vainilla de Madagascar, que és també de proximitat, si vius a Madagascar. I després, atenció, perquè farem un oli amb unes ametlles que tinc aquí, que quedarà... Que comenci l'espectacle! Anem barrejant una mica, ben remenades, no pares de remenar tota l'estona i tacats del braç. Poseu el turbo i seguiu remenant. Amb tot això fem una mousse, una cosa esponjosa. És important no fer barreges a l'atzar, de dir, vinga, va, vaig a barrejar el coco amb la llimona. No, perquè sortirà una cosa que ni detox ni res. Anem a repassar els ingredients perquè es quedin aquí, clarets. Aguacat, coco, cogombre, mandarina, oliva, fruites naturals, oli d'ametlles, llimona, mantega, taronja, flors, aloe vera, avena i vainilla. Doncs ja tenim el que es diria un rentat d'estómac. Bon apetit!